La Seu d'Urgell recuperarà el bany cerdà dins la festivitat de Carnestoltes. La dansa tradicional és un dels actes més destacats de la Festa Major i darrerament també s'ha incorporat a la Festa de la Gent Gran i a la Fira de Sant Ermengol. Fins als anys 30, la proposta també havia format part de la programació de Carnaval i enguany s'hi introdueix novament. Costa una miqueta perquè, evidentment, no és una tradició que ja la tenim feta, no? Com a Festa Major, que a l'agost tothom sap que hi ha la ballada de Vallcerdà i que, per tant, això és com una espècie ja de tòtem. No, la ballada de Carnaval és al febrer, aquest any al març. Al final és l'inici i al principi pot costar una miqueta, però es farà. El bany cerdà es recuperarà durant el dissabte 1 de març. Les persones interessades en formar part de la iniciativa es poden posar en contacte amb l'Ajuntament de la Seu d'Urgell.